¿Había un Z al 22? No, había un Z al 21 hoy. X se multiplica a X menos 2 es igual a 3. Aquesta X està multiplicant a tot el de l'interior del parèntesi. Sí o no? Sí. Sí? Doncs llavors és X per X i X per més 2. X per X? X quadrat. X al quadrat. X per 2? Menos 2X. Això és igual a 3. ¿Vale? Això és una equació de segon grau que vosaltres no la sabeu fer. Llavors, la manera de solucionar això és mirar les respostes. Per exemple, teniu les respostes, teniu 1, 2 i 3, sí? Si agafeu l'1 com a solució possible, ens queda 1 al quadrat més 2 multiplicat per 1 és igual a 3. 1 al quadrat, quan és? 1. Més 2 per 1? 2. 1 més 2 és igual a 3? Sí, sí. Amb la qual cosa el resultat bo és 1. Vale? El 23 ens diu que x menys x és igual a 5. Aquest és molt fàcil, l'únic que hem de fer és canviar els signes. Nosaltres no volem saber el valor de menys x, volem saber el valor de x. Llavors, l'únic que hem de fer és canviem el signe aquí i canviem el signe aquí. És a dir, aquest negatiu passa a positiu i aquest positiu passa a negatiu. Recordeu que sempre podem canviar a la nostra conveniència els signes d'una equació sempre i quan ho fem a tots els elements de l'equació. 24. X és igual a 5 elevat a la 0. Algú sabria dir-me què val 5 elevat a la 0? 0. Qualsevol nombre elevat a 0 val 1. Com? Qualsevol nombre elevat a 0 val 1. Per exemple, 2 elevat a la 0, 1. 5 elevat a la 0, 1. 3 elevat a la 0, 1. Perquè és el número... X elevat a la 0, 1. 25. Bueno, aquí el que tenim és un parèntesi que s'està multiplicant per un altre parèntesi. Això és, el 3 multiplica el 2 i multiplica la x, i el 5 multiplica el 2 i multiplica la x. 3 per 2? 6. 3 per x? Cinc per dos, cinc per x, és igual a menys 15 x. Vale? I ara, x cap a un costat i nombres cap a un altre. Vinga, què es queda amb aquest costat de la igualtat? El 3x, el 5x i el menys 15. Com passa a l'altra banda? Més 15. Més 15, 15. I ara els nombres cap allà. Tenim el 6, que passa com? Menys 6. I el 10, que passa com? Menys 10. I ja ho tenim tot. Sí? 3x més 5x, 8x més 15, 8 més 15, 23x. 23x és igual a menys 6 menys 10, menys 6 menys 10, menys 16. Amb la qual cosa
x es igual a menos sexta y al 23 menos menos más. ¿El qué? Cuando, eso es cuando multiplicas o cuando divides, Osama. Gracias por darme lecciones de matemáticas. Pero eso es cuando multiplicas o divides. Menos 16 partido de 23 es capta la respuesta, ¿sí? ¿O no? Exacto, capta la respuesta. Al 26. El 26 es més fàcil, és un pas enrere, sí? És 3 menys 2 x és igual a menys 3 menys 5 x més 5. Cristina, què hem de fer aquí? Sí, tenim que sacar el 2x, totes les x cap a un costat i tots els nombres cap a un altre, sí? Deixem les x cap aquí, com fem habitualment. El 2x es queda tal qual, perquè està en aquest costat de la igualtat. El menys 5x, com passa? Més. I ara els nombres cap allà. El que està en aquest costat ja es queda el menys 3, el més 5, i falta passar aquest 3 cap allà. Què passa com? Menys. Home, menys. No, passa res. Està més volat. Vinga, 2x més 5x. 7x. 7x és igual a menys 3 més 5 més 2. Més 2 menys 3 menys 1. Vale? I ara, per deixar sola la x, aquest 7 passa a dividir. X és igual a menys 1 partit de 7. És la resposta C, la correcta. Vinga, 27. Diu 3 que multiplica a 2 més x és igual a menys 5 més 8. Novament. Adriana, ¿lo sabes hacer esto? ¿Sí o no? No lo sé. Fíjate, el 3 está multiplicando a todo lo del paréntesis. Por lo tanto es 3 por 2 y 3 por x. ¿3 por 2? Sí. ¿3 por x? 6 más 3x es igual a menos 5 más 8. ¿Sí? X a un lado, números al otro y ya está, ¿eh? Las X, només tenim el 3X que el deixem aquí i a l'altra banda tenim el 25, el 8 i aquest 6 que passa cap allà com? 3. 3X és igual, 25 més 8, 25 més 8, 3 menys 6 menys 3. Llavors aquest 3 passa dividint i queda que x és igual a menys 3 partit entre 3 és igual a menys 1. És la resposta B. El 28. Dos x més 5x més 3x és igual a 0. Cristina, aquí molt fàcil, perquè ja tenim les x en aquesta banda i els nombres allà. Ja podem operar. Dos x més 5x més 3x, quantes x són? Cristina, 2 més 5 més 3? 10 x és igual a 0. I ara què fem? Passem al 10 i sempre és el mateix. Passem al 10 dividint x és igual a 0 partit de 10 que és 10. X és igual a 10.
El 28 seria la B. El 29 A menys 6 és igual a 4. Aquí el que volem saber és el valor de la X, no? Llavors deixem la X aquí, en aquest cas el menys X, i a l'altra banda es quedarà el 4. I la A com passa? Cap allà. Negatiu. Menys A. I ara què passa aquí? Fixeu-vos, no volem el valor de la X, de la menys X, volem el valor de X. Què hem de fer? Simplement canviar els signes, sí? Aquesta menys X passa a més, aquest 4 que és positiu passa a negatiu, i aquesta A que és negativa passa a positiva. És a dir que X és igual a menys 4 més A, que és la C. X és igual a menys 33 menys 4 igual a menys 33. Això fàcil, o sigui, més fàcil ja no pot ser, eh? Tenim aquí la X aïllada. X és igual a menys 33 menys 4 menys 37. El 31, X és igual a menys 3 per 2. Menys 3 per 2, menys 6. És la C. Muy fàcil. Sí o no? El 32? No. Menys 9 partit de X és igual a menys 3. Aquesta X que està dividint passa multiplicant, llavors ens quedaria menys 9 és igual a menys 3, a menys 3 multiplicat per X, menys 3X. I ara per deixar sola la X, aquest menys 3 passa dividint perquè està multiplicant. Vale? Recordeu l'ordre d'operació. Menys 3X és menys 3 per X. Menys 9 partit de menys 3 és igual a X. Menys 9 dividit entre menys 3? 3. 3 més 2 partit de 3 és igual a X. Què hem de fer aquí? Com que ja tenim la X a l'altre costat, l'únic que hem de fer aquí és fer la suma, que és 3 partit de 1 més 2 partit de 3 és igual a 1. Per fer aquesta suma, què hem de fer? Un denominador que és 3. 3 entre 1, 3 per 3, 9. 3 entre 3, 1 per 2, 2. Vale? 9 més 2, 11 partit de 3 és igual a X. 11 partit de 3. Cap de les anteriors, cap de les anteriors és correcta. 34. X és igual a 28 menys X. I com ho passa, Cristina? Por tanto, X más X és igual a 28. X más X? 2X. 2X. 2X és igual a 28. I ara què fem, Cristina? Quin és l'objectiu? Deixar sola la X. Què fem amb el 2? Dividint, perquè s'està multiplicant. Quan, X és igual a 28 partit entre 2, 14. El 34, 14, que és la A.
35, x és igual a 2 a la 5. Quan és 2 a la 5? 2 per 2, 4 per 2, 8 per 2, 16 per 2, 32. És la solució 3. 36. X és igual a 3 que multiplica a 12 més X. X és igual al 3 multiplica a 12 i multiplica a menys 6. 3 per 12, 36. 3 per menys X. Muy bien. Ara, les X cap a un costat, els nombres cap a un altre. Aquest, menys 3X, com passa? Sumar. X més 3X és igual a 36. X més 3X? 4X és igual a 36. I ara què fem aquí? El 4, com passa? El 4 passa dividint. X és igual a 36 dividit entre 4, que és? 36 entre 4? 8. 9. X és igual a 9. 37. Quatre més X més 5 més 11 és igual a 3 més X menys 2 menys X. Molt fàcil, aquí l'únic que hem de fer, X cap a una banda, nombres cap a una altra. Aquesta X es queda aquí, tal qual, no tenim més en aquesta banda, i ara d'allà la posem cap aquí. Aquesta X, què passa? Cristina. I aquesta? Sumando. Pero el primero no sería menos. No, el primero se queda donde está. Está a este lado de la igualdad. ¿Sí o no? Es un más X. Se queda donde está. ¿Sí? Sí. Yo lo que faig sempre, Cristina, es posar els nombres o les X que ja es queden al seu costat. És a dir, ara que poso d'aquí, el primer que faig és posar els nombres que ja estan al seu costat. És a dir, el 3, el 2, i ara passo als altres. El 4, com passa? Menys 5. I menys 11. Vinga, ara ho farem. X menys X. Menys X. Zero. Taronja menys taronja, zero taronges. Una X menys una X, zero X. En la qual cosa queda X. X és igual 3 menys 2 menys 4 menys 5 2 2 més 11 37. És la C. Sí, i tant que hi ha. 38. Menys 3 per menys 3 seria 9. Menys per menys és més. 3 per 3 és 9. 9 és igual a menys X. I ara l'únic que hem de fer és canviar els signes. La X passa a positiu i el 9 passa a negatiu. La qual cosa és menys 9. El 39. 3 més 6 és igual a 2 a la 0. 2 a la 0 quant val? 1. 1, ho haurem d'explicar. 2 a la 0 és 1. La qual cosa 3 més 6 és igual a 1. Per deixar sola la X, el 3 passa restant. X és igual a 1 menys 3. X és igual a menys 2. El 39 menys 2 és la resposta A. 40.
és x cap a una banda, nombres cap a una altra. Menys 6 passa a sumar. Menys 6 passa a sumar. Vale? I aquí els nombres. 4, menys 3, menys 4, menys 3. El 4 passa a negatiu i el 3 passa a positiu. I ara ho farem. X menys X més X, 0. Més X més X. 4 menys 3, 1. Més 4, 5. Menys 3, 2. Menys 4, menys 2. Més 3, 1. X és igual a 1. 41. 4 més 5 és igual a 24. La X es queda on està. 5X és igual a 24. I el 4 restant cap allà. 5X és igual a 20. X és igual a 20. Aquest 5 passa a dividir. X és igual a 4. El 42 menys X és igual a 1. Què fem aquí? A positivo. El 1 passa a negativo. Sí, simplement hi canviem els signes i ja està. 43 és una potència de 2. X és igual a 2 elevat a la 6. Si 2 elevat a la 5 era 32, 2 elevat a la 6 és 64. És la B. 44, 0 partit d'X és igual a 3. 0. Això passaria multiplicant, 0 és igual a 3i, i aquest 3 passaria dividint, i x és igual a 0 partit de 3, que és 0. És la D. El 45, menys 3 és igual a x menys 4. Per deixar sola la x, què hem de fer aquí? El menys 4, com passa? Sumant, menys 3 més 4 és igual a x. Menys 3 més 4, 1. 1 és igual a x, vale? O x és igual a 1. És la resposta correcta, és la A. 46, x partit de 3 és igual a 4 partit de 3. Us vaig dir que quan teníem aquestes tot en fraccions en el mateix denominador, podíem fer això, ho eliminàvem. De manera que x és igual a 4. És la B. 47. 1 partit de 3 al quadrat és igual a x. Qualsevol cosa elevada al quadrat és aquella cosa multiplicada per ella mateixa. La qual cosa, un terç al quadrat, és un terç multiplicat per un terç. I la multiplicació com es feia? Es multiplicava en línia horitzontal. 1 per 1 és 1, 3 per 3 és 9, x és igual a 1 novè. Es la B. A mí, siento que estás un poco despistado aquí, ¿eh? No pasa nada, no pasa nada. Y eso de la red, espero que esto se corrija. ¿Qué? Eso es cuando multiplicas o cuando divides, Osama. Gracias por darme lecciones de matemáticas. Pero eso es cuando
¿Multiplicas o divides? Fácil, llama. Vale, para cállate. ¿El qué? Nada, nada. Creo que no estabas diciendo eso. Y es fácil saberlo. No, sí, está grabado. Es muy fácil saberlo, pero en fin, cállate, encima que estamos grabando. Osama, otra vez. Yusra, cállate. Cuando seas universitario te reirás. Cállense. Yusra. Yurra, cállate, después todo esto se va a oír en la grabación. Venga. Ya no. Iza. Cállate. Cristina, cállate. Que te calles. No te sorprendas, simplemente cállate. ¿Vale? Yurra, cállate. Adriana, perdona. Pues no le preguntes una cosa. No le preguntes una cosa. Me la preguntas a mí. A mí. Siéntate bien. Tú, de esto, tienes un cero. De esto, tienes un cero. Porque tienes un montón mal y no me creo que no las sepas hacer. Y lo que creo es que simplemente para que parezca que están hechas, las has hecho medio a voleo y así lo tienes. Porque es que no tiene ningún sentido que lleves 7 que están mal. No tiene ningún tipo de sentido ahí. Si estoy equivocado, me lo dices, pero no tiene ningún sentido. Hacedme el favor, ojo, y esto hay que entregarlo en el dossier. Espero que estén corregidos todos. Porque me miro las cosas, ¿eh? Le dedico tiempo, os dedico tiempo. Por lo tanto, no me engañéis. Venga.